Celebration. Na, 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 na. Bona nit, què tal? ¿Dónde va, cara cartón? Què passa? Que no se puede pasar, está presentado. Todo está presentado. Perdoni, però és que sóc Antoni Soler, presentador del programa. Mira, jo estic segur que vostè té els seus arguments, que està dient la veritat, però si el meu company li està dient que no es pot passar, pues es que no es pot passar. Vinga, largando. ¿Cómo que largando? Largando, o sea, tranqui, tranqui. No, no, no hi tranqui ni polles, que escolti, que jo he de començar el programa. Que ¿cuál? El set de nit. Ah, set d'amics, búscalo. No, set de nit. Ah, set de nit. Joder, que tiquismiqui, set d'amics, set de nit. Pues no serà lo mismo. No és lo mismo. Vostè no passi pena. Si està aquí, podrà passar. Aquí sí, repito. Aquí està. Sí. Set de nit. Aquest programa es va terminar divendres passat. No, és veritat. No. Està xapau ja. Bueno, a veure, a nivell, diguem-ne, convencional, sí. Però és que avui hauríem de fer un programa de comiat especial. Que le digo que no me viene res por ser de nit. Està xapau, no se puede. Va ser que no, va ser que no. Vostè ho esbrina, mentre estan vaig a plató, com està esperant molt. Mire, aquí no l'està esperant ningú. Aquí l'únic que hi ha són superaris desmuntant el decorat. O sigui que largando, que ja se l'he dit. Desmuntant el decorat? Desmuntant el decorat. Però com que estan desmuntant el decorat? Hombre, què passa, xurri? ¿Qué pasa? ¿Qué me ha dicho, chita loco? Qué rica está. ¿Pichita loca, tú? No, ¿qué dius? Ensenya-nos la pica. Però escolta un moment, nens, escolta una cosa, però què està passant? Quin problema hi ha? A veure, per favor. No, res, que estan desmuntant el decorat pel que sembla del programa. Toni, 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 estan desmuntant el decorat. Ah, no em digui notícia fresca. Què? Doncs fes el favor, en lloc de fer alguna cosa, a trucar a la direcció a veure què està passant. Per l'amor de Déu, que sembla que ja no hi siguem. Un moment, un moment. Hola, hola, sóc el Lucas de set de nit. Sí, vull, exigeixo parlar amb el director. Ja, està reunit. Doncs amb el subdirector. Està de viatge. El cap de programes. Cony, també estarà reunit amb el director. No, estava reunit amb el cap de programes, amb el subdirector, però no estava de viatge el subdirector. Ja, que me'ls ordeni jo com vulgui, però que no parlarem amb ningú, no? Ja, doncs jo he de parlar amb algú. Vostè no tindria un minutet per escoltar-me? És que avui havíem de fer un programa especial i la... Sí, ja. Sí, bé, no. Ja. Va. Vale, adéu. Escolta, que hi ha hagut un problema amb lo del final del programa. Hi ha una equivocació. Ah, clar, perquè no s'acaba el programa. A mi ja m'estranyava molt que s'acabés el programa tal com és. No, però... no és exactament aquesta l'equivocació. És que el programa s'havia d'acabar divendres, avui és dimarts, això del programa especial es veu que no s'ha dit molt. No, ens hem de promos. I total, que el plató ja està ocupat. Que ja està ocupat, però és que llavors ara què farem? Escolta, què et passa? Ja ho saps, el de plató, no? És que clar que ho sé, ho sap tothom. Home, jo ja ho sabia, perquè... Abans, sí. Home, tinc un contacte d'administració i m'ho va dir. Tu, escolta, que això, res... A més, és el que em va avisar que el programa s'ha tenit una idea. Sí, és el mateix que et va dir que el Bisbal aniria a Eurovisió. Perdona, sí. Que no hi ha anat. Bueno, de fer coros. Bueno, és però diferent. La Rosa està fònica. És diferent, és diferent. A que no acabi dissabte cantant el Bisbal, perquè la Rosa no pugui, perquè es posa a plorar i està tensa. Ui, per la porta de Déu. Jo ja t'ho dic. Bueno, doncs què haurem de fer, tio? Haurem de no, a veure, escolta'm una cosa. Això és gran. Sí. Això és gran, no? És gran, però és, a veure, maco no és. És inhòspit, és igual. És inhòspit, exacte. Sí, jo... És post-nuclear, és Mad Max. Sortirà el Mad Max amb una moto. Bueno... No, escolta'm una cosa, Antoni. Jo he recollit 4 o 5 coses, sí. Les he fotut en un racó, sí. I queda la mar de parir i la mar de mono. A més, a veure, el plató on estàvem tampoc era l'hòstia. És veritat. No, o sigui, tampoc en tenia per tant. Però i la banda què, tio? La banda, mira, ja. Hombre, aquí ha arribat la banda. La banda dels catxondos. Hombre, com esteu, amics? Com esteu? No. Escolteu, no, vosaltres sou la banda somiada. Per què? Perquè sou gent creativa. No s'ho creuen. La música... Els idiots hi riuen. La música sorgeix on sigui. No, no, és important el Marc? No, els Beatles on van trucar? On van trucar? Amb un terrat, sí, una vegada. Amb un terrat? Sí, senyor. Ah, no sabia. Pensava que era un sòtano. Jo vaig veure un vídeo. No, no, un terrat. Hi havia aire lliure com havia de fer un sòtano. Ah. Clar. Llavors, per què voleu un decorat, tios? Podeu tocar on sigui, aquí mateix, per exemple, sí o no? Sí. Tranquil, nosaltres estem acostumats a tocar on sigui. Recorda Seba, per exemple. A Seba va ser brutal. Sí, sí, és veritat, sí. És veritat. Bueno, doncs pues estupendo. Quan... Però sí, quant de temps tenim per preparar això? Dos minuts. Aquest no s'ho creu. Cachondo, que són els cachondos. Jo diria que... Escolta'm, què t'anava a dir? Que jo crec que aquestes estan... O sigui, vosaltres heu de pensar que sou un públic privilegiat, perquè viureu una experiència insòlita. O sigui, això que viureu avui no veureu mai a la vostra vida, perquè ara trencarem amb els platós vells i atrotinats. I el look ara és posar un look de grat, no? Un look així com més underground, sabeu què vull dir, no? O sigui, un rotllo, bueno, a Broadway tot ho fan així, Vull dir, no, ja podeu anar-vos posant a puesto i tal, i podeu anar observant, doncs, no sé, per exemple, allà a la dreta, a la vostra esquerra, la cortina de Tres i l'astròleg, l'autèntica,
Aquí un foco que va il·luminar el grandiós Joaquim Maria Pujal. Allà hi ha un quatre fustes trencades d'un senyor molt gordo que va anar allà, el dona en una pista de públic. Però bueno, vosaltres aneu agafant els vostres llocs i preneu-vos-ho com això, no? Com una cosa super... Aquí hem de fer el programa, amb tot aquestes restes de sèrie. Home, al ser nosaltres ja restes de sèrie, tampoc no em sembla tan fora de lloc, la veritat. No ho sé, tio. A mi no acaba de fer el pes, això. I aquesta mare que hi ha... Això és el magatzem de presentadors congelats. Ah. Els guarden aquí per fer gales benèfiques i programes d'aquells de l'Àngel Casas, de retalls i de... Sergi Mas, tio. A lo que se entra o a los ojos. Encara fa invitacions. Mira el Max, sí. Igual està preparant un programa nou. Obrim la paradeta. No, el que seria nou no l'està preparant. I la Llot, tio, la Llot Bertrat. El vídeo! És un programa. Fantàstic. Mira! Què hi ha aquí? Cony! Llavors, canviant de tema, tu... Què m'has dit que passava en el nostre plató? Qui hi ha al nostre plató? L'únic que m'han explicat és que hi ha la gent que ens substitueix a nosaltres, però no m'han dit qui són. La gent que farà el late show després de nosaltres? Sí, no sé qui deuen ser. Qui coi deuen ser? Bueno, escolta'm una cosa, Bisogalante. No, és Bisba Mante. Bueno, el que sigui. Bueno, ja saps que resulta que la Tele3 ens ha encarregat de fer un programa a la nit, un late show. No, es diu late show. Ves què he dit jo? Un late show. Bé, és igual, la qüestió... que farem un programa i jo tinc unes quantes idees. Jo també. Jo tinc moltes idees i un somni. Bueno, doncs està bé que tinguis insomni, perquè quan serà el vespre, doncs això ja s'anirà a la merda bé. Bueno, i la qüestió és que jo ja tinc una experiència, i com tu ja saps, l'experiència és la mare... Que et va parir, que et va parir. La mare de la ciència, me cago en el noi aquest, és que escolta, no toca ni quarts ni hores, no sé pas, tot t'arribarem. Mira, jo el que vull dir és que ja ho tinc tot a punt, tot preparat. Bueno, tinc uns planos, uns decorats... I com es diu? Ah, és un més important el nom, eh? Es diu Batet Atec. Saps què vull dir, eh? Com ne diries tu? No ho sé. Viva Mante Rante. Molt bé, doncs Viva Mante, mira, que t'ensenyo els planos, el decorado, tot. Aquí veuràs, fixa-te, que aquí tenim, aquí estarà la meva taula, i llavors aquí posarem unes reixes, i aquí seràs tu, aquí les reixes. Però sí, és com una gàbia. Escolta, bèstia Rante, que dius tu, fes-me cas, home, que això és per pujar l'audímetro, això serà una cosa per pujar l'audímetro. Llavors totes aquestes butaques d'aquí, tot això ho trobarem i posarem unes butaques còmodes, ben còmodes. Pels col·laboradors. No, senyor, per les meves amigues, perquè vinguin a veure el programa i estiguin còmodes. Bé, aquests focus els fumarem tots del bot avant i posarem unes làmpers d'oli, que queda més maco, eh? Què sembla? Una puta merda. Escolta, no diguis per la brota que ens fotran fora aquí de seguida, eh? Escolta'm una cosa que et diré, tu. Un Lancaster, l'any 82, l'any del Naranjito. A mi ja em va telefonar aquell home, el Chucho Ibáñez Ladrador, sí senyor, per oferir-me un programa. El que passa que en aquesta jo li vaig dir que no, perquè està clar, jo estava amb la ràdio Esparreguera, el bingo, el tard de fer el bingo, feia... Bueno, vull dir que... Què? Això és tot el que heu trobat? Sí, ho ha agafat el Tomàs d'una sala del Consell d'Administració. Sí, és on es reuneixen amb el comitè d'empresa. Ja, així s'entén moltes coses. Està bé, eh? No, mira, la banda està aquí. Ja, hombre, què tal? Hi ha un cargol de mar de maco. Sí, i el set de notícies. Aquí el set de notícies, allà baix. És molt aparent. ¿Qué es esto? Ja. I el públic s'ho prendrà bé? S'ha quedat molt de bon gras. Sí? Esteu contents? Molt, veus? Ho veus? És que els hem promès dues samarretes en lloc d'una i una bola d'aquelles que quan les gires fa neu. Que són precioses. Són precioses. Amb això no hem tingut prou. Ja ho sé. Bé, doncs quan estiguem a punt comencem, no? Ja estem a punt, no? Vinga. Bé, a punt. Bé. Moltes gràcies. Bona nit. Són tots molt baixets, per això, què és? Bona nit, benvinguts a 7 de nit, últim programa.
Ens embarga l'emoció. Cony, si ens embarga. Estem embarcats fins a dalt de tot. De fet, ja no tenim ni decorat, però avui demostrarem que l'important no és del continent, sinó que és del contingut, al contrari del que passa a Miola Berrocal. I bé, com ja heu pogut comprovar, uns ocupes ens han fotut el plató, però això no ens impedirà de fer el programa. Avui tindrem més sorpreses que mai i desfilaran tots els personatges del programa, de manera que quan acabi puguem exclamar: hauria d'haver mirat el Canal 33. Tomàs, amics de la banda, bona nit. Un aplaudiment. Bé, els amics de la banda, escalfem motors, per favor. Són ells. Què tal, Tomàs? Bé, molt bé. Sí? Amb aquella emoció, aquella cosa, no? No. Tens aquell nus. No, perdona, trobo que no se'l sent, el Tomàs. No se't sent bé. Què? La censura. Ens estan censurant. Ens corten la nostra llibertat, perquè no. Saben que les diem molt grosses. No, a veure, perdona, llavors, perdona. Un cul així, i llavors... Tomàs, posa't el micro. Ah. Perdó. Tu eres tonto. Sí. Espera, agafa'm el guió, agafa'm el guió. Agafa'm el guió. És que... I l'imant, no hi és l'imant? Quin imant? Això va amb un imant. Ah, em sap que volies dir un imant dels de... Amalama! No. Espera, que no m'hagi caigut per aquí. Què tens ara? Trencarem alguna cosa? Bé, tu agafes tu amb el ditet, eh? Vale. Dos deditos. Hola. Ens vagi la banda aquí. Escolta, sí. Molt bé, molt bé. Aquestes samarretes, que tu tots de coro com si fos una secta. Avui sí, ens hem posat uniforme, sí. De fet, és reivindicativa. Què dius? 100% directe. 100% directe, i aquí darrere poso una altra cosa. Aquest estiu, música en viu. És molt imaginatiu, el eslògan. Sí, no, bé. Resulta que... Què passa? Ja m'ho aguanto, és igual. Sí. Escolta, resulta... Que és que se em marejo, no puc dir el que vull dir. Resulta que les associacions de músics de tot Catalunya s'han unit fent força, i això és veritat, per reivindicar la música en directe. Molt bé. En contra de les bases pregravades, dels playboys, playbacks que fan... Playbacks. Perquè tota la música que sona a tot arreu sigui en directe interpretada de veritat. Un aplaudiment, sisplau, per la música en directe. Molt bé! Doncs jo m'entorno. Moltíssimes gràcies. De res, a tu, que les tens totes. Gràcies, seguirem parlant. M'entorno cap al meu cubil. Perdoneu les incomoditats, estimat públic. Avui és un programa familiar, ja ho esteu veient, però més pròxim també, no? Se'n veu més a prop? Les meves imperfeccions de la meva cara es veuen més, oi? Sí. Les de les vostres cares també les veig millor jo. Però no són gaires, en general. Volem que això d'avui sigui una autèntica festa, és l'últim dia, i per això tindrem una gran desfilada de personatges i tal. Els quantistes del programa, benvinguts. Com esteu, amics? Podeu passar per aquí, sisplau. Sal. Avui no arrenquem, avui no arrenquem. Podríeu avisar abans d'entrar, perquè només em faltava aquesta. Quants nervis, tio. Però què passa aquí? Vull que el públic aquí em filar, però què collons foten aquí? Què collons és això? Què passa aquí? No, perquè... És que si us poseu en fila índia no us veig. Que ens han dit que no podem entrar al plató? Me sents? Et sento perfectament. Et rebo perfectament. Toni, me sents que... Toni Soler? Que no podem entrar al plató, me sents? Ara que els nostres quantos començaven a arrelar. Ja. Que va, ara que ens havien donat feina per anar a les escoles l'any que ve a explicar quantos. Doncs ja ara que tot ens anava primer. Què diu? Què diu? Que aquí al costat hi ha dos escuotes que preparen un programa nou? Que collons banda, que ens diu? Que està fent un programa nou? Està fent un programa nou? I què fot el públic rient? Encara se n'encarda? Que ens ha tornat el Lelos? Està fent un programa nou, s'has de traïdors? Home, no. Que estem per sinvergüences. És el món de la televisió, després d'uns en venen uns altres. Després d'uns en venen uns altres. Sí. Després d'uns en venen uns altres. Escolta, Toni Soler. Sí. Toni Soler. Sí. Hola, què tal? Com estem? Hola. Toni Soler. Jo. Et pensa que entrarem a dins aquest plató com sigui. Jo he intentat, però està presentat. Hi ha dos segurates, com dos armaris, dos vitrines. Ja. I no s'hi pot passar. Vull dir que és igual. Deixem-ho córrer i què farem? Collons, si entrarem. Tu. Però no fem cap galesa, tampoc. Com ho podem fer per entrar al plató? Jo ja dic que no es pot. El plató... Hi ha segurates, no dius? Dos. Dos segurates. Tinc un plan. Com armaris. Tinc un plan. Vitrines. Tinc un plan. A veure. Quina sort. Diu que té un plan. Tinc un plan. Quina sort que té. Agafem un tronc d'aquests gegants. Sí, m'agrada. Entre tots plegats, sí. Però tot públic i tot. No, ja som colla. Tothom, sí. I ens llancem contra la porta del plató, la fotem a terra, ens tirem a sobre els segurates
que entri la cavaleria... La cavaleria. La cavaleria. La cavaleria. La cavaleria. Tirem fletxes i els agafem uns quants allà sequestrats i llavors ens enfilem a dalt i els hi tirem oli bullent i ja veuràs com es rendeixen. Escolta'm, tu, nano, has vist moltes pel·lícules, no? Això anava a dir jo. Sí, sí. Sí? De tota manera, m'agrada més el teatre, eh? Però al cine també hi vaig. Ah, està bé. Home, a veure, de fet, no em negaràs que com de lectura no hi ha res, eh? No, això sí que... La tele, sí, sí. La tele. Sí, la tele. A mi el que m'agrada més és la papiroflexi. Ah, està bé. Com a cultura? Com a cultura? A veure, sisplau, estem intentant trobar la manera d'entrar al plató del costat i ara què? Resulta que em surten hobbies. Home, no li donis canxa a ton cara, collons. Jo no dic res. Espera. Com siguem a dintre, els que tinguem sequestrats, sí. els despullem a tots i els hi fotem una cara de mans i després, si hi ha alguna veïleta, ens la llancem a sobre. Apa, però què és aquesta violència? Què és aquesta violència descarat? Home, entrem pels puestos, però parlant. Home, que estem al segle XXI. Home, ara vol entrar aquí en violència. Amb el diàleg la gent s'entén. Ja està. Ara què fots de predicador, tu? Ole, guaita, ens ha sortit un Gandhi. Guaita, en Gandhi. Ole, què vas de Gandhi ara per la vida, tu? Que ets en Gandhi? Escolta, noi, entrarem allà com si. Per què no et rapes el cap i et fots una túnica, Gandhi? Escolta, jo els meus nens, a la Lluna i a la Niol, allà a l'escola sempre els dic que no es barallin, que parlant la gent s'entén. Els hi deuen fotre cada estovat en els teus fills. És que sembla poets. Sí, això sí. A veure, un moment. Em sembla que ja sé com entrar al plató. Ah, doncs això ho aclarim. Va, com? Ja haurem d'anar. Es veu... que a sota TV3, a sota l'edifici, hi ha com uns túnels, com unes catacumbes... No miris, estiguen per mi. Es veu, l'únic que passa és que són unes catacumbes de l'època dels romans. Hi ha aigua que ens arribaria fins a la cintura, hi ha murciàlegos, hi ha ratpenats, hi ha trenyines, però això és igual, ja ho solucionarem. Es veu que sota la taula d'en Franzino, d'on fa el Telenotícies, hi ha una trampilla que tu baixes per un tobogant i vas a parar les catacumbes si es comuniquen els platons entre ells. Què dius, ara? Si aconseguim baixar baix, entrarem al plató. I molt interessant, eh? Que fort. Molt interessant. La trampilla aquesta d'en Franzino deurà estar tancada. Clar. Sí, però es veu que el senyor Bax té les claus mestres i si anem a casa seva a demanar-los, ens les donaria. Ja ho deia ell, això deia. Tanquem la trampilla. Exacte, sí. El senyor Bax, però esclar, on te viu el senyor Bax? On te viu? El senyor Bax? Ah, jo no ho sé. És de l'Eixample, no, el senyor Bax? És de l'Eixample? Home, en Bax sempre deia allò... Palau de Plegamont... No, però això era perquè li havien donat calés de sota mà, no, això no. Ell era més de Ciutat Vella, em sembla. Sí, Ciutat Vella, a mi em sona Ciutat Vella. O si no, podem anar amb en Basses, que segur que té una còpia de la clau de quan feia el Tres Pics i Repicó. Pot ser. Escolta, tranquil que ho solucionem. Entrem en el plató com si. Bueno, però estic fent violència, eh? Vull dir, amb una cosa... Ja està, vinga, en Gandhi. Ja que no surti en Gandhi. No, de veritat, ja estic fent violència. Gràcies. Moltes gràcies. Mare meva, encara s'està prou bé aquí, trobo. Sí, una mica de calor. Calor, sí. En teniu de calor? Sí. Doncs despullem-nos. Vale. Està bé, això, tu? Jo, com que tinc aigua, en bec. Són les 10 i... Les 11... Ja, les 10, sí. Les 11 i 13 minuts. A l'última edició de 7 de nit, no ens podíem oblidar d'una parella de polítics que algun dia poden arribar a presidir aquest país. Un dels dos, esperem que no tots dos alhora, ex aequo. Rebem en primer lloc el líder del PSC, el senyor Pasqual Maragall. On va? L'orquestra. Bregall. Estem aquí tots, molt bé. Aquí hi ha l'orquestra. Vinga. Què passa? Sí, passa amb on va. Què passa, Buenafuente? Molt bé, vostè, senyor Zapatero? Molt bé, jo estic molt bé. Jo pensava que l'últim dia hauríem après allò els noms de la gent, eh? Quins noms? El meu, home. Clapés. Ara, molt bé. Ara, Clapés, Toni Clapés. Bueno, és igual, li agraeixo molt que hagi vingut aquí per, bueno, en aquest moment de comiat, per acomiadar-se de nosaltres. Que ja me'n vaig.
Ja me'n vaig, ja? No. Ara me'n vaig. Bueno, passa no, bé. Ara... No, nosaltres ens en anem. Què dius ara? Explica tot, eh? Què dius ara? Avui és l'últim programa. Hòstia. Sí. No ho sabia. Sí, sí, sí. Avui és l'últim dia. Exactament, avui és l'últim dia. No em diuen mai res, tu. Sempre en tenen l'últim. Ja. I què ha passat? Bueno, res, doncs que... No, no m'ho diguis. No, que el seu... Ja ho sé. Però no t'ho puc dir. Oh, quina cosa. No sé què tantes expectatives, no puc dir, eh? No t'ho puc dir. Vostè et sap molt. No t'ho puc dir. Que ja queda clar, queda clar. Bueno, doncs... No m'ho facis dir, que no t'ho puc dir. Que no, si no vull que ho digui. Sí, m'és igual. Mira, només et diré una cosa, Buenafuente. Digui'm una cosa. Aquest en Mas l'heu fotut en homenet perquè no el coneixia ni Déu. Ah, és culpa nostra, està bé. Bueno, vostè que l'imitem, eh? A qui? A vostè, eh? Què va? A mi m'imita el del PSC. Ah, vostè és el de veritat? Jo sóc el de veritat. El que m'imita és el del PSC, a mi. Ostres. A mi m'imita aquell. Encara votaria, eh, vostè. A mi? Sí. Qui, tu? Sí, segur, tu. Ah, senyor, senyor. Sí, molt bé, molt bé. Estan aquí menjant i ara votaria. Sí, segur. Aquest, que gaire, saps que... La cosa aquesta de... Va, vinga. Què passa? Què hem de fer? Què hem de fer? Vostè s'enyorarà al set de nit? I ara què foto les nits? Ai, vostè sabrà, cosa seva. Veníeu cròniques marcianes. Oh. Amb el Galindo, Matamoros... Allà va haver-hi ties amb pilotes, no? Sí, això és veritat. Veus que bé? És que haguessis hagut de fotre ties amb pilotes aquí. Bona fuente. Vigila, home. I per què no es despulla vostè, coi? Perquè no puc. Ah, no? És que no porto calçotets avui. Avui no porto calçotets? No. Colet, colet! No, no em porto. No. Però sé si es podria despullar, no? Bueno. Com anem... M'ha semblat que parlàveu de mi. Ja arribem aquí al formatge, el senyor Jesús Caran Rovira, que també ens visita avui. Sí, sí, sí. Hola. Vull que em facin consell. Ai, quan la pren tant, ja t'hi farem. Ja t'hi farem. No. És que fa molta... Perquè si l'apretes, diu cosetes. Visca la República! Veus? Prova! Vols que et digui una coseta? Digui'm. Toca'm a mi, ja veuràs. Veuràs que no se te'n digui. Prou, per favor. Sí, sí. És el de la pell de Barrabàs. Sí, sí. Ara, jo trobo que avui no és un dia de debats, avui és un dia de concòrdia, és l'últim programa. No és un dia de barallar-se per coses estúpides, sinó per... S'escapa, vostès que són dos polítics de la Catalunya Real, facin propostes reals que els seus electors li puguin interessar. Hòstia, m'ho poses difícil, eh? Vinga, va. Veure, mira, Buenafuente. Sí. Si guanyo, torna a set de nit. Mira, Tonet. Sí. Mira. Quan jo governi, vull fer una proposta diferent, és que tornarà a set de nit. Però vostè ja governa, ara mateix. Bé, no, t'equivoques, sí. Ara sóc becari. Becari en cap, diguem-ne. Sí, becari en cap. Però vostè, senyor Carat, vol fer alguna proposteta? Sí. Visca la de públic. Bueno, ell va el seu rotllo. Ves tocant, ves tocant. Molt bé. No, jo... Ja està clar, eh? Prou. Vinga. No, però jo... Iupi! Vols callar ja, Carat, d'una vegada, vull dir? Vale. No, jo si sóc president, sí. Saps qui faré presentador del TN Vespre? Qui? El Queco Novell. Alça aquí, vinga. I vostè què? Bé, jo si sóc president, el Telenotícies el presentarà el Marcelo Gómez. No, jo faré conseller de Cultura el Manu Bismamante. Ah, va, sí, vinga, doncs jo la Margarita Batet. Per què no? Clar, i a mi què faran? M'ho han pensat? Jo et faré conseller en cap. Ma, mira. Jo et faré president de la Generalitat. Coi, llavors vostè què? Bé, jo seré conseller en cap, que és qui mana. Ah, coi, no ho sabia. Molt bé. Bueno, si de cas ja m'ho pensaré. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Escolta'm, Toni, Tonet, truca'm quan vulguis. Sí, no tinc el seu telèfon, també. No té el meu telèfon? Sí. Molt bé. Doncs mira, ara et passo... Té, el teu telèfon. Apa, el meu telèfon per tu. Escolta'm una cosa, Buenafuente. Digui'm. Jo crec que aquest programa, això, ha d'acabar amb alegria. És veritat. Com els Jocs Olímpics. Com els Jocs Olímpics? Sí, em feu. No vagis, espera't, no vagis. No, prou! Per què no li agrada aquesta? No, jo prefereixo una cosa més nostrada, més nostra, molt més de la terra, oi? Sí. Música, mestre. Una abraçada!
ha deixat tot ple de pèl. Senyors Mas i Maragall, moltíssimes gràcies. Així bé. Fins un pròxim programa, si n'hi ha. Doble. Imagina't el teu espai. Pots tenir tot el que vols. A una cable, internet, televisió i telèfon. Tot inclòs. Cuando dijimos a los ángeles, postraos ante Adán, se postraron todos, excepto a Iblis. Iblis. ¿Quién es Iblis? No sé. Nunca he vuelto a sentir lo mismo que la primera vez que maté a alguien. Desde entonces sigo buscando. El juego ha comenzado. No debes estar aquí. Hola, Dr. Haide Kudasai. Passin, sisplau, passin. A l'habitació de la meva filla hi acabem de col·locar un radiador de 8 elements. I la instal·lació de la calefacció ens la finança gas natural al 100%. Dr. I a sobre no comencem a pagar fins al novembre. Còmode, oi? Et financem el 100% de la calefacció de gas natural i no pagues fins al novembre. Truca gratis al 900-710-720. Gas natural, sempre en bones mans. Engraçar-te és un bon pal, a mi el greix em fan pipar. Per això més m'hauré de cuidar. Sempre prendré llet desnatada de Pasqual. Llet desnatada de Pasqual. Llet desnatada de Pasqual. Llet desnatada de Pasqual. És la meva desnatada, m'ajuda a no engraixar-me. En els viatges de negocis, deixa enrere l'estrès. Amb Vodafone, quan viatgis a l'estranger, podràs accedir al teu contestador i al servei d'informació sense marcar prefixos i sabent sempre quan pagues. Vodafone, com estàs? Com es nota l'exercici, la gimnàstica, les amanides, els filets. I com es noten les tapetes del bar, l'escudelleta, la favadeta, ui, els botifarrons. Ara pots menjar bé i menjar sa alhora amb Saltea i disfruta de Frudesa. Gustosíssimes receptes de verdures amb ingredients naturals. 7 minuts i a disfrutar. Saltea i disfruta de Frudesa. Disfrutaràs menjant sa. Disfrutaràs menjant bé. Mou-te. Diverteix-te. Relaxa't. Fes el que vulguis amb vint de sec. L'absolvent específic per a pèrdues d'orina, l'únic amb protectors especials per a la pell. Indesec, el límit li poses tu. Decideix-te. Especial llançament a Citroën. Per celebrar el llançament del nou Citroën C3, uns estalvis descaradament temptadors. Citroën Xara fins a 4.000 euros d'estalvi. Xara Picasso fins a 3.600. I Saxo 2.700 euros. Especial llançament a Citroën. Quant pagaries perquè el temps no existís? 16.
16. 16. 16. 16 euros, ni un cèntim més. Estrena la tarifa plana d'internet més econòmica i participa en el sorteig de 16 Home Cinema cada setmana. Tarifa plana Eresmart Televisión. Truca al 015 o entra a eresmas.com. 16. L'estrès. Treballar massa. La falta de temps. Dormir poques hores. El ritme de vida que portem pot desgastar les nostres defenses. I al final, la salut se'n ressent. Per això, cada matí beu Actimel de Danone, amb més de 10.000 milions de la casa immunites que ajuden les teves defenses. Actimel de Danone ajuda les teves defenses. Els beneficis d'Actimel s'han provat científicament. El pot de la Loto 649 és de 1.200.000 euros. Loto Catalunya, la sort al teu costat. És interessant, és a la columna. El jefe del Estado español, caudillo victorioso de nuestra guerra. El 1943 s'estrenava el Nodo, l'únic noticiari permès a Espanya. Stalingrad es convertia en un autèntic camp de batalla. I, per oblidar penes i misèries, què millor que el sol i la platja? El món en flames, dimecres a la nit, a TV3. Escena política catalana després que sortís a la llum l'enregistrament d'unes imatges en les quals es veu, amb una claredat que clama al cel, a un dels personatges més rellevants dels últims anys al panorama polític català. Toni, mira, aquest és un dels vídeos del set de notícies d'avui. Jo trobo que es pot emetre. Molt fort no és. Tu no vas trobar fort ni el de les Torres Bessones. Això és veritat, això és veritat. A veure, bueno, mira, tal, i tu mateix. Però això és escandalós, però d'on heu tret? Ha passat un col·leguita. Però com ho vas fotre al carrer, o què? Bueno, pregunta idiota, és igual. Escolta, és molt horrorós. Un home gran, despullat, ballant sobre un... Tan gran no és, Tan gran no és. És tot un honorable conseller. Sí, i semblava que era de missa. I mira'l, aquí el tens. I aquest penjoll que porta aquí. Això d'aquí. Ah, això està molt bé. Això és roba interior, rotllo fantasia. És un tanga acabat amb plomes de gall dindi. Va perfecte. És molt posat amb el tema, Sí. Ai, no, un gos. No, sí. No, mira, mira. És que és el transmès bo. Mira, mira. Sí, sí, sí. Mira. Però mira... No, escolta, això no es pot emetre. Això en el programa no es pot emetre. Et dic que no. Ara, això sí, vull 3 còpies en vídeo d'aquesta cinta amb el camerino. Per favor. Demà al matí, sí, Toni. Per favor. Toni. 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 Jo ho trobo boníssim. Ei! Què vol dir que no se pot entrar, coño? Que no som fites altísimo. Mira, nene, te vamos a meter una contra dos, tías, que vas a llegar hasta premia de mar. Me cago en la... Mira, premia, que allí hay muchas hostias. ¡Me estás sobornando! ¡Me estás sobornando! Aquí no sento, con estas botas... ¡Vosotros fakes de guerra, que no te esperen de amor! ¿Pero será posible? ¿Será posible los piojosos aquí fornicando delante nuestro? ¡Que se separen ustedes! ¡Qué va! ¡Hombre! ¡No! ¡Que son inofensivos! ¡Vull dir-se que en general! El que tenen és per consum propi, o sigui, ells per consum d'ella i ella per consum d'ell. Bueno, vull dir que després ja us portarem uns ninos perquè els dongueu un cop i us desfogueu, guapos? Vinga, hala, vinga. Són de consum propi, també, o què? Madre mía. Què és això, tio? Que poses així, ja està, coi. Que poses així, ja està. L'última vegada que vaig fer això em vaig fer així. Ah! Ah! Ah!
No, que em va passar, però que no m'ha passat ara. Llavors, per això, fem humor massa intel·ligent. Vinga, va. Ja veig un programa. Sí. Pec Novell, benvingut. Què tal? Bona nit. M'agrada molt aquest càmping que hem muntat avui, eh? Molt, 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 molt. És, molt, és maco. Com un foc de camp. Si fem una fogata... Saps què falta? Seria com un foc de camp col·lectiu multitudinari. Una cuina d'aquelles blanques amb fogonets baixets, una tele i anar mirant el Mundial. És veritat, el Mundial de futbol. Porta'm una cervesa! Ah, senyor. Ara que parles de futbol, avui tenim molts amics en el programa, però ara ens visiten les flamants campiones, no sé molt bé de què, però juguen molt bé. A què? A futbol. Les noies del Llers Futbol Club ens visiten. Hombre, aquí totes equipades, no? Ben parelles. Benvingudes. Són... Molt bé, molt bé, molt bé. Són les que van anar al Japó, rollo no? Més, rollo més futbolero que animador. Això sí, no els veig amb els pompoms i tal, saps? Però saps els futbolistes que, ha, que quan es fan futbolistes es tornen seriosos? Sí. I ja diuen, bueno, què tal per ser el partido? Bueno, la verdad es que... Aquestes noies ja fan cada futbolista professional. Està bé, està bé. Però si acabo la merda, fer cony! Bueno, bueno, ja anirem, home, que hem 2 hores, cony! Molt bé, molt bé, molt bé. Què fem? Què fem, ara? Ah, set de notícies, ja? Sí. Vols dir informació o no? Home, bueno, no fotis la taula, Maire, quina mania que tens amb la taula, tio. I la cadira, la cadira. Per favor. Ja. Bueno, fes temps. Informació, set de notícies. Collons, ai. Vinga. Bona nit. Set de notícies acomiada de l'audiència de la pitjor manera possible. Ens han caigut uns focus a la taula. Ens hem despullat en públic. Ens hem pegat. Ens hem pixat de riure. Hem cantat ranxeres. Ens han tallat la llum. Hem presentat amb un gosset. Però el que encara no havíem fet és presentar amb una tauleta de càmping i dues cadires de merda. Això encara no havíem fet. Això al Canal Plus del meu tiet no passa, eh? Mira, guapa, el primer dia també em vas dir que no sé què mai, que no sé què quantos, que si jo mai, que si jo tal... Per cert, deia una cosa. De quants mesos? Però si em vas dir que anés tranquil i que... Poseu titular, si us plau. Però... Hauríem de parlar, no? Jordi Pujol anuncia en roda de premsa al final de 7 de nit. I avui s'ha acabat. Rodrigo Rato recomana a Toni Soler què pot fer ara amb el seu temps lliure. Yo le recomendaría que viera una película española que se llama Los Otros, porque es sobre personas que creen que están vivas pero están muertas. Joaquim Nadal diu que els guionistes de 7 de nit ho tindran molt xungo per trobar feina. No tenen un currículum gaire brillant. José María Aznar ens diu si 7 de nit tornarà a emetre's una altra vegada. No habrá otra vez. Esta es la última. Però és que no pot ser de ningú més. Però meu, és que em vas dir que... Hola, bona nit de nou. Aquest informatiu acaba avui. Han estat 9 mesos de molta fertilitat informativa. I en comencem ara 9 mesos de repòs absolut per prescripció mèdica. Veus? No hi mal que por bien no venga. Veus? El rigor i la professionalitat que ha caracteritzat aquest set de notícies fa que l'equip que l'ha fet cada dia es negui a matar-lo sense donar les últimes primícies. Efectivament, Queco. La primera ja l'he donat jo mateixa. Sí, està bé. Les altres les podrem veure a continuació. Són aquelles notícies que no podrem donar, més que res perquè encara no han passat, però que set de notícies sap que passaran. Qui serà el pròxim president de la Generalitat? Qui presentarà la pròxima moció de censura? Quan tardaran els del PSOE a carregar-se Rodríguez Zapatero? Ai, mira, ara tinc un antojo. Tu, vull me duixes amb nata. Ara? Ara. Joder. L'any 2003 Catalunya celebrarà eleccions autonòmiques. Convergència i el PSC tornaran a empatar, però no només en escons, sinó també en vots. Llavors s'optarà per una solució salomònica, un home neutral que estigui per sobre del bé i del mal. Aquest. Sí. I què? Pujol passarà de governar i es dedicarà a entretenir la població amb els seus acudits. Uno que estaba en la puerta de ordenarmente de un banco y se acercó uno y dice, quieto, patí per mi por la gloria de mi madre. Josep Anton Duran Lleida s'enratllarà perquè ell en realitat volia ser president. Abandonarà la política i es deixarà grenyes. Això li permetrà aconseguir un dels seus somnis, ser el del medio de los chunguitos, i Pujol li farà de palmero. Oh, baby, oh, baby, cada día te quiero más.
Gràcies a aquest govern tan catxondo, Catalunya aconseguirà la independència l'any 2012. Però al Mundial de Futbol, la selecció catalana quedarà eliminada a la fase prèvia per Andorra. I el 2013, Catalunya tornarà a annexionar-se a Espanya. Qui s'ha cregut que som nosaltres? A Espanya, Rodríguez Zapatero perdrà 47 eleccions generals consecutives. El PSOE es tornarà a renovar i la nova cara dels socialistes espanyols serà aquesta jove promesa. Felipe, di algo. Després de ser president d'Espanya i d'Europa, l'ambiciós José María Aznar es presentarà a les eleccions americanes i les guanyarà. Durant el seu mandat, Aznar aconseguirà detenir Bin Laden, darrere del qual s'amagava una altra persona. Després de treure-li la barba, el bigoti, el turbant i posar-li unes ulleres, es descobrirà que Bin Laden era Alejandro Agag. Si ese descubrimiento, insisto, tardío, es útil, pues bienvenido sea, aunque sea tan tardío, pero que sea útil. Per compensar, la seva filla es casarà amb el lleig dels germans Calatrava. Al final del seu mandat, el director del New York Times destaparà que Aznar estava liat amb una becària i la seva dona el deixarà pel seu millor amic. Fracassat en política i en amors, Aznar provarà sort a Hollywood i triomfarà amb la segona part d'una pel·lícula històrica. Me llamo Forrest, Forrest Gump. Doncs a mi, mira, a mi Jonathan m'agrada. A mi Kevin. Kevin? Quin fàstic. No, seguim endavant amb més notícies. Ens demana pas el nostre corresponsal esportiu, Lluís Llanut. Un home que es caracteritza per cridar i donar dades estúpides, Lluís Llanut. Perdó. És a casa del nou entrenador blaugrana Luis Van Gaal, on hi ha anat a portar una pizza, quatre estacions. Lluís, bona nit. Efectivament, senyores, efectivament, senyores, senyors, bona nit, companys, bona nit, Queco, bona nit, Francesc, bona nit, Novell, ja està, ja. Bona nit, Sònia, bona nit, Polanco, bona nit als nostres espectadors, bona nit al marit, bona nit a la dona, bona nit als seus respectius amants. Que Lluís, veuen... Lluís, company, xato, l'última hora, per favor. Efectivament, senyores, senyors, efectivament, company, última hora, són les 12 de la nit. Què dius? Lluís, què dius? Dic, company, que l'última hora del dia sempre són les 12 de la nit. Lluís, a veure, centrem-nos. On ets ara? Efectivament, company, sóc... Sant! Efectivament, company, estic exactament aquí mateix. Aquí. Joder, Lluís, ho estàs espès perquè... Perdó, però és que ho estàs espès perquè és l'últim dia, ho has deixat al tractament d'electroxocs. On ets? No on estàs? No t'esveris, no t'esveris, company. Ara mateix estic... Txatxan, txatxan, notícia bomba! Agafeu-se fort, senyores i senyors. Agafeu-se les dentadures postisses. Agafeu-se les pròtesis mamàries. Perquè estic al vàter del bo de Louis Van Gaal. Sí. I què? Doncs des d'aquest lloc d'excepció, des d'aquest marc incomparable, podem assegurar, companys, que el bo de Louis Van Gaal la caga molt sovint. Home, potser t'has passat una mica ara, no? No, companya, ho dic amb el sentit literal. El bo de Louis Van Gaal acaba de passar per aquí fa una estoneta i ha deixat un aroma de tulipans sensacional, senyores i senyors. Està bé. Ah, una dada fonamental. Ja sí, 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 no sé. Alguna tenim problemes? Tenim... Alguna cosa més, Lluís? Sí, sí, company. En aquest lavabo hi trobem, hi anem trobant cosetes, estem aquí, i aquí baix trobem les bones de les llibretes on Louis Van Gaal anotava les seves magnífiques estratègies. Escolta'm, Lluís, una pregunta. És que tinc una... Ara mateix tinc una intuïció. Hi ha paper de vàter aquí? Paper de vàter. Aquí? Efectivament, company, confirmo aquesta dada... perquè no hi ha paper de vàter. Veus, doncs ja sabem per què serveixen les llibretes del Van Gaal. Alguna cosa més? Efectivament, un segon, he trobat... Atenció, companys, acabo de trobar aquest objecte mític, el raspall de dents del bo de Louis Van Gaal. Nunca positivo, siempre negativo. Lluís, perdona, jo no hi entenc molt de futbol, però diria que això és una escombreta de vàter. Doncs, sí, companys...
No rebo bé el so, deu fallar el satèl·lit. És possible que tinguem problemes amb la connexió des de Sitges. Sembla ser que estem perdent la connexió. Sembla ser que no es veu bé. Sitges en aquests moments, perquè tenim algun problema. El satèl·lit ens falla. Lluís. Hòstia, nois, però per què foteu això? No, l'has cagat. O sigui, vés-te'n. Fota'l, ja està. Gràcies, eh? Ja està. Bé, vinga, va. Vinga, adéu. L'has cagat, ja està. Molt bé. Ai, Déu meu. Gràcies a Lluís Llanut i a les seves exclusives. Precisament del Barça comença parlant el segon bloc de notícies que mai donarà aquest informatiu. Ah, i vull que m'acompanyis a totes les classes de preparació pel part. Sí, i a la catedral a apuntar-lo per batejar-lo, si et sembla. Sí, home, sí. Va, tira. En l'àmbit esportiu, Van Gaal ha promès que la propera temporada el Barça guanyarà 9 copes d'Europa, una cada mes. És això possible? No. Efectivament, Van Gaal no guanyarà cap títol i un president que tots coneixem es quedarà en una situació incòmoda. Culet, culet! El president del Madrid, Florentino Pérez, es presentarà a les eleccions del Barça i les guanyarà per majoria absoluta. Barça i Madrid es fusionaran respectant la idiosincràsia de cada club. Si ara l'escut del Madrid és aquest i el del Barça aquest, quan es fusionin serà aquest. Vamos a por vosotros! Per manca de continguts, el Fòrum de les Cultures del 2004 se celebrarà el 2005 i al final serà una espècie de Fira d'Abril, però intel·lectual. És la confirmació de lo que jo me temia. La ciutat de Barcelona se soterrarà totalment l'any 2010 i al damunt es construiran 300 tramvies de la Diagonal, que no van enlloc, però fan bonic. El papa sorprendrà a tothom nomenant com a successora una dona, o sigui, una mama. I faran una gira mundial amb el nom artístic de The Mamas and the Papas. Vaticano's dreaming, totus, totus, tu. Per escapar de les pressions del matrimoni, el príncep Felip es farà budista i abandonarà Espanya amb l'ajuda d'Iñaki Urdangarín. Les infantes Helena i Cristina tindran més fills, concretament 126, la qual cosa provocarà la fallida de la Casa Reial. La família es vendrà a la Sarsuela i anirà a viure al metro. És triste pedir, però més triste és ser rei. Eurovisió, la Rosa d'Espanya, acabarà 13a i s'aprimarà tant del disgust que es convertirà en la top model Rose Campbell i es casarà amb un home atractiu, Jesús Gil. No, impossible. No valgo para eso. Total, que el futur 7 de nit serà recordat com un programa sense pena ni glòria, tot i que no tothom opina el mateix. Els de 7 de nit se l'aspiren! Hijos de puta! Bé, fins aquí el set de notícies d'avui. Sí, bueno, d'avui i de... Sí. Si volen seguir informats, tenen l'opció dels informatius més convencionals. Moltes gràcies per la seva atenció. Continuïn atents a les seves pantalles. Preguem disculpin aquesta interrupció. Fins a la propera. Una mica de brillo, no? És l'últim, però s'ha d'acabar d'alguna manera, no? No. És que no volem. Fa pena, però és veritat. Vinga, som-hi. Bé, doncs, això és el que hi ha hagut. I així li hem explicat. Bona nit. I recordin, si és nen, li posarem... 7. I si és nena, notícia. Ai. No, que cul. Felicitats, deixa'm que et feliciti per 147 de notícies que han estat molt bé tots. Moltes gràcies. La primera a l'últim. Podem fer el padrí, també. A tots? No, un moment. És veritat? No. Jo tot l'equip. Et felicito, tu fas el que tinc de prop, però amb tu felicito tot l'equip. Tot l'equip de guionistes. De guió, realització, grafisme... Tots. Em deixaré algú sempre, em deixo algú. No, i els protagonistes dels vídeos, també. Els hi hem d'agrair la feina feta. Sí, però... Felicitats. De nada. Gràcies. Perquè sense ells no hauríem fet aquests vídeos. Exacte. Exactament. El president no arriba a dir el sí. I què? Doncs què? Exactament. Exactament. Molt bé. És el moment de rebre, quan són, què et diré, 3:45 de 12:22, un col·laborador fix del programa, acabat d'arribar directament des de la Moncloa, el president del govern, José María Aznar! Well, okay.
Ha hecho el gag de la caída. Muy bien. De la caída, sí. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Buenas noches, Anthony. Buenas noches, Tecu. En catalán, buen noche. Muy bien. En Estonia. ¿En Estonia también? Talín. ¿Estonia? En Estonia, bueno, es Talín. Sí, Talín, porque es donde se hace el Talín. Claro. De esto de la Eurovisión, ¿no? Ah, ¿y usted cómo sabe estonio? Uy, qué mesa más bonita. ¿Verdad que sí? Esa es tremenda, ¿eh? ¿Cómo es estonio? ¿Y tú cómo sabes, Antonio? Bueno, es que estoy... Como acelerado hoy, ¿eh? Sí. Presidente, un poco... Bueno, pues voy a calmarme. De crisis, exacto. Voy a calmarme. Estoy haciendo el curso... ¿El curso qué? A ver, deletréelo. El curso CCC. Bueno, no entendía. El curso CCC de Estonia para cuando Rosa gane Eurovisión. Así podré subir yo a recoger el premio. Sí, home, perquè et morro. El triomf serà, el triunfo, nunca mejor dicho, serà de la Rosa i no pas de vostè. No! I quan digo no, quiero decir que no. En català... ¡Qué breve que es el catalán! ¿Y sí? ¿Cómo es sí? Irregular es... Bueno, el triunfo... El triunfo también... Hay que ver la risa que nos coge. Bueno... Es que el triunfo también va a ser mío. ¡Venga, carrera! ¡Qué divertido estás, Anthony, cuando haces gags! Oiga, como a gags. Perdona una cosa. ¿Te pareces a gags? ¿Dónde va tan pintado? Que parece un mapache. Pero si no va pintado. Yo demano un primer plano dels ulls del president. Parece un travestorro. Parece un travesti, es verdad. ¿De dónde viene hoy? Perdona usted, viene? Pero mire usted, mi mirada... Es muy profunda. Ya lo creo. Mi mim es muy proof. Y voy a continuar todo en catalán. Ya tengo una letra del par... No empiece, que parece que no tenga cobertura. Así que hable normal. A ver. Pues voy a hablar normal. El triunfo, Operación Triunfo parlava. Sí. Digo, por cierto, Antoni, sí, que ya tengo una nueva letra para el himno de España. Ah, sí, que lo estaban buscando. Sí, por favor, maestro. No. Vale. España está viviendo una gran celebración con Rosa Eurovisión. Gloria a la Rosa, qué gorda que está, pero si gana nadie se nadonará. Si gana... Ay, que si gana nadie se nadonará, ¿eh? Sí, disimule. Hago así por si se me salta el bigote. Ya le veo. Sí. Quiero decir por la canción que acabo de cantar. Bueno, cuando los bigotes de tu vecino veas caer, pon los tuyos a remover. A remover, exacto. Volve. Vale. ¿Qué pasa? Us trobeu malament. Molt bé, nois. Bé, nois, bé. 100% directe. Sí, molt bé. Molt bé, nois. A veure, president, jo això com a himne no ho veig gaire. ¿Cómo has dicho? Que como hoy no lo vecho gaire. Mucho. No, ahora, así te entiendo mejor. Claro, sí. No lo vechas gaire. Bueno, claro. Sí. Mira, por cierto, Anthony, todavía no me has felicitado. O sea, que bésame la mano. ¡Felicítame! ¡Felicítame! ¿Por qué le he de felicitar? Pues, hombre. Que Sant Josep, jo què sé, és veritat. És su santo, la llei de partits, la reforma laboral o el seu gendre? Per què vol que feliciti? Quiero que me felicites por la Copa de Europa. Mira. Qué rabia. En Madrid. Adiós. Oye, no, perdona, Queco. Sí. Queco, François, en catalán. Perdona, pero el Madrid y el Barça están empatados. El Madrid, la novena, y el Barça, novena. ¡Qué gracia! ¡Qué cachondeo! Va, que m'ho trencaran. No, perdón, es que iba a romper todo. Iba a cruzar las piernas. Espérese, coño, es una mesa de levitación. No cruce nada. Venga, que estás... Mire.
Però se no... me se levanta. Però no és bueno, la cama, oye. no és la cama. Bueno, va, la Copa d'Europa, deia. Sí, se li cae el bigote, eh? Se li cae el bigote, sí, sí. No, lo parece. Sí. No, no. Es que es un bigote con zoom, mira. ¿Qué está pasando? ¡Ay, Dios mío, Dios mío! El exorcista. ¡Ay, qué bien, bien! Muy bien, muy bien. Así es un poco Dalí, así, ¿eh? Es un poco... ¿Cómo va a ser un poco Dalí? Caramba, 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 caramba. ¿Qué pasa? ¡Explota! ¡Ah! ¡Ostras, Antoni, qué me ha pasado! ¡Ay, me pasan unas cosas! Me vino como una especie como de ataques, como... ¡Ay! ¡Se me ha caído una rata! Ya veo. Me siento como de convergencia. Ya veo, ya veo. A veces sí, pasa. Me pasan unas cosas. Y también me han dicho que algunos de convergencia... Gafis soy, pues, gafis soy, suguis... Y fue... hasta yo lo tengo. No, súguese. Me subo, ya está. La frente, la frente, oh, sí. Hombre. Bueno, nada, espérate un momento, que me subo. Bueno, pues me han dicho que también sí. Algunos de convergencia me han dicho que... ¿Qué pasa? ¡Ah! ¡Me he vuelto ciego! ¡No veo nada! Pues sí. ¡No siento la vista! ¡Uy! Vale, mi... Presidente, vaya mi... ¿Qué? ¿Qué? No, no, no. ¿Qué hace, marrano? Quítese esto. No quiero, no quiero. No quiero. Es asqueroso. No, no sería... ¡Asqueroso! ¡Qué asco! ¿Dónde está mi bigote? No, pero con el bigote así no se le ocurre aixecar la mà, eh? Pero no pasa nada. Venga. Va, por favor, calma. Presidente, se tiene que ir porque es tardísimo. Por tanto, antes de irse... Tengo que ir porque es tardísimo. Antes de irse, ¿quiere usted hacer alguna cosa o pedir algo? Sí, mira, antes de irme, porque te deseo que este programa dure aún muchos años... Gracias. Bueno, me gustaría mucho, Antoni, pedirte una sola cosita, por favor. Sí, ¿qué quiere hacer? Espera un momento que me acerco a ti, me acerco. He oído una voz del más allá. Nada. ¿Y qué? ¿El abejorro? Me gustaría hacer el abejorro. Venga, aunque sea solo la última vez. Sí, déjame hacer el abejorro al mi clero. Es alicate, ¿eh? El abejorro moribundo. Es alicate, ¿eh? Déjamelo hacer, Antoni. Espere. Curiosament, digue que una mica de flip. Vale, venga. És una mica delicat, eh? Espérate, que estoy en reposo, eh? Sí. ¿Puedo empezar ya? Primero, tira el flip, ¿vale? Momento. Espera, que es vejo les manetes. Así. ¡Ay, qué lindo! ¿Preparado? ¡Voy! Un, dos, tres. Ah, papés. Por favor, que está agoni. Un moment, un moment. Bien. Silenci. El bzzz. Sí, no l'ha fet? Sí. Ara és quan està moribund. Espera, un moment. Coño! I ara sí, no? Ahora ya estoy muerto. Ah, pero no. Bueno, ya está. Bueno. Gracias, presidente. ¡Hola! Se me ha caído el castillo. Muchísimas gracias, presidente. Bueno, pues me voy bailando. Venga, música, música, música. José María.
15 minuts de locura. Per descomptat, eh? Per favor. Oh. Bé, què toca ara? Ui, males notícies, o bones? Toc, hòstia, els altres. Perdó, no ens hem de posar. No, si jo... Nano, cap aquí. Què passa? Què passa? Estem aquí. I a les cames hi soc jo. Què li passa, que a l'Aznar? Ai, és així. Què és així? Això deu ser la presidència europea, que li se li ha pujat el cap. L'Aznar és droga. Això són drogues. Perdona, això... Això són drogues. Quina és la meva càmera? Aquest tio va drogar. On és la meva càmera? No en tinc de càmera. Digues alguna cosa, digues alguna cosa. Aquí. Ho han dit, aquí ho han dit ells, i nosaltres no ho suscrivim. No, em fotrem un quanto d'això? Sí, ara que em fotrem un quanto. No, us fotran un quanto. Aznar i les drogues. Ah, perquè no t'ho riguis, ni t'he dit coses. Que no diguis! Tio, que pel que tio, que tio... És droga, torna aquí. No diguis. Oh, no es droga ningú aquí. Ah, no? Va, per favor. A veure, com portem el tema? Què? Què? No havíeu de fer no sé què? Sí. No recordo. Vosaltres per què era que veníeu? Usat per... Per trobar el plató. Per trobar el plató. A mi el que em rebenta, és que nosaltres tres estem buscant fórmules de protesta per entrar al plató i aquí foteu un catxondeo amb l'Aznar fotent el besugo, acabat fotent el besugo, que aquest tio és droga! Torna-hi, tu, ostres! A veure, Toni. No. O sigui, nosaltres ara estem preparant una manifestació, vale? Una manifestació per què? No, però pacífica, eh? Sí. Per poder entrar al plató, prendrem un... No, jo Toni, hi hagués anat directament a les armes, però aquest se'ns ha cagat. Sí. Ja. Sort que n'hi ha un que té seny. Sí. Tu, podríem tallar la Diagonal? Clar. No. Eh? No, jo crec que... Què ha dit la Diagonal? Hòstia, que sóc burro! Tu has dit la Diagonal? La 7! Anem a tallar la 7. La 7? Si ens fotem nosaltres tres, un per carril, així amb els braços oberts, no passarà. No passarà. Home, paralitzaríem Catalunya i s'armaria un cacau que tot el país s'adonaria compte. No, Plato, no, és molt perillós. No, és que és molt perillós, eh? És molt... No, l'autopista, els camions, tio, passen cagant lleig, eh? És veritat. Sí, no. És veritat, això. Ara et desconec, eh? T'estàs tornant d'una manera que no anem enlloc així, eh? És que... Tu, Toni, no te n'adones compte. A tu no t'entra això aquí dins. Però amb les protestes per poder entrar al plató, podrem protestar per temes de tot el país. Clar. No te n'adones compte. És que ell no hi arriba, ell amb aquestes coses. Podem salvar tot Catalunya amb això? Mira, escolteu, per què no... Catalunya, però és que s'ha de salvar Catalunya. Sí, home, sí. Ui, sí. Això és de primer de GB, eh? S'ha de salvar. Si no m'aviseu... Un altre pla. Ens en anem al Prat... A l'aeroport. A l'aeroport... I no deixem despegar cap avió. Sí, senyor. Apa, esteu bojos, tio. No. Esteu bojos. T'asseguro que em foto davant d'un Boeing i el paro, eh? Tu, i si ens pengéssim aquí a l'edifici de TV3 com els ocupes aquells? Aquells hi van anar bé. Aquells, sí, però nosaltres ens hi estarem un any. Un any sense beure, sense menjar, i que la policia no pugui... Home, collons, això els impressionarà molt. Molt. Bueno. Quan us vegin d'aquí un any, s'impressionarà. Sí. Jo tinc família, tu. Clar, i gana, també has de tenir gana algun dia. Clar, com estàs? Guita, i agafem una avioneta, guita, tots tres, ens enfilem una avioneta i l'agafem... No, això sí que no. Lo de l'avioneta, no... No. I amb l'avioneta llencem 50.000 fulletes. Ah, això sí, això sí. I els escampem per tot Catalunya. No, que encara. Jo estic a favor del reciclatge, també. Ah, dels papers. Sí, clar. Tant de papers és una bestiesa, això, tampoc pot ser. A veure, un moment. Sí. Un moment, sisplau. Un moment. A veure, nano. Listillo. Tu, com a protesta, tu què proposes? A veure, antiviolència, a veure, tu què proposes? Antiviolència, jo fotré... Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Visca l'estatut d'autonomia. Ja n'hi ha prou. Molt bé, nano, amb això anirem bé. Amb això, nano, amb això... No, primer que l'estatut d'autonomia no sé què hi pinta, després que no rima amb prou. Sí, ha de rimar. Vull dir, si hem de fer una consigna, amb, si més no, que rimi. Amb prou. Ja n'hi ha prou. Toqueu-me... Exacte, tots dos. Si voleu, ja sé què fotre. Sí. Si voleu, en el pròxim Telenotícies que presenti en Frangino, me li presento allà despilotat i goita. Això estaria més bé, eh? Però la primera vegada que les dones no mirin en Frangino. Sí. Els hi surto allà goita a la maninja. Home, això seria per gravar ningú. Goita, en el pròxim programa de la Maripau, me li manillo allà les cames... Me l'immanillo amb la Maripau i a les cames que no podrem... Aquesta altura, eh? Estàs fotent unes
bestieses? Sí. No, que ara... drogues, tu sí, també! Ah, ah, aquest tio és droga! No, per favor. Bueno, no ho sé. No, no, no. No, va dir, per favor, deixem d'infundis de insídies en el tema nostre. Hem de fer una cosa contundent perquè tingui força ressò. Doncs va, pensem-la. Pensem-la, penseu-ho. No, però està sense violència. Ah, ja està. Sense violència. Ja ha sortit la Mare Teresa de Calcuta. Ole, ole, ole. Ara no és en Gandhi, ara és la Mare Teresa de Calcuta. Ole, vinga, ara ets en Calcuta. Molt bé, nano. Vinga, ja ha sortit en Calcuta. D'una manera que ets ben bé Calcuta, tu. Hosti, que ets Calcuta. Vull dir, Toni, no pateixis, que alguna cosa farem. No pateixis. Va, una cosa t'assegurem. Entrem a aquest plató com sigui. Vinga, molt bé. Ànim, endavant. Va, una prova, a veure com anirà tot. Jo començaré a parlar, eh, i llavors ja et cridaré. Au, ben apuesto que hi ha de llotges. Vinga, va, a veure. Hola, bona nit. Margarida Batet a l'Abla. Avui farem Batet a Tet, eh? Ara rebrem amb un fervoroso aplauso el mago Bismus Migamiente. Adelante! Ah, bueno, molt bé. Eh? Bueno... Hola, senyora Batet, què tal? Molt bé, però aquí riure no cal que em foteu perquè això no fa cap gràcia, eh? Igual. Ara aquí tu, això, m'hauràs de preguntar una cosa. Com està, senyora Batet? Molt bé, i tu? Està millor. A veure, un momento, por favor, un momento. Bisbante no millores, eh? Bisbante no millores. Tienes menos ritmo que la carta de ajuste, ja te lo digo ahora. Oi que sí? Claro. Ja ho diu com diu aquest, diu, no tienes ritmo, niño, ja ho diu com diu aquest el gambal. El gambal, claro que sí. Vamos a hacer una cosa, vamos a ensayar, vamos a hablar con las manos, con la boquita y con las manos, eh? Gesticular. Sí. Por lo tanto, todo lo digas con las manos. Y usted también, yo señora también, Batet, yo también, ¿eh? Que parece una estaquirote un poco, ¿eh? Estaquirote, estaquirote, ¿eh? No me insulto, venga. Pero... Picadito, ¿eh? Ya, con acción. Hablar con las manos y con la boca. Acción. Com si fos venga. Los sordos, pues yo lo mateix. Venga, ya está. Hola, bona nit. Soc Margarida Batet, a l'Abla. Avui presentem el programa Batet a Tet. Aquí tenim el Manu Bosgalbante. Hola, senyora Batet, què tal? Molt bé! I tu? He estat millor. Stop, no me gusta nada. Esto es lo mismo de siempre. Vamos a hacer una cosa distinta. Vamos a hablar con la boca, con las manos y también con el cuerpo. Tenemos que ir subiendo y bajando. Cuando usted hable, y tú también, visualmente, tienes que hablar con las manos y cada vez que yo digo una frase, se baja. Y entonces, cuando ella se baja, tú te subes, ¿está entendido o no? Sí. Está bueno, claro. Vale. Acción. Hola, bona nit. Soc la Margarida Batet a l'Abla i avui presentarem un programa Batet a Tet, diguem. Què tal, senyora Batet? Molt bé, i tu? Home, he estat millor. Stop. Bueno, mucho mejor. Mejor a secas. Bueno, cansa, pero hay que sufrir. Tinc flato. Ya lo sabes. Bueno, pues respira mejor. Vamos a hacer otra cosa. Vamos a probar una cosa. A ver. Ya lo sé. Manos. Arriba y abajo, y entonces se dan una vuelta. Cada vez que hablan se dan una vuelta. Comparar que tinguem el mal de Sant Vit, tu, Bueno, pero si us de dar ritmo, tiene que dar ritmo, esto, señor Batet. Es como el ballet fum. O sea, manos, arriba y abajo, y vuelta. Venga, picadito. Hola, bona nit. Margarida Batet a l'Abla. La vuelta. Aleshores, avui te farem el Batet, amb el programa. Volta. Què tal, senyora Batet? Molt bé, i tu? Home! Oh! Millor. Mare de Déu, jo he tingut mal de vertical d'aquí. Escolta, tu què et penses, noi, que tinc 18 anys? A veure si m'agafarà un cobrimiento o alguna cosa amb aquesta. Sembla que fotem l'aplauso aquí. Fotrem cagarela, eh? Bueno, no sé si no me hace caso lo que quiero hacer como quiera, pero si no me hacen caso, esto será un fracaso. Será un fracaso. No, senyor. Eso será un fracaso. A mi m'anirà, putzó. Tu que t'has creído, ¿quién eres tú? ¿Qué soy yo? ¿Qué soy yo? Yo soy Ángel Llas, eh? Yo soy profesor, eh? No, que em metes allà. Esto será un fracaso. No parleu alhora, por favor. I això passa aquí al costat. Molt bé. Fotem endavant. Som a 7 de nit, les 12 i 3 minuts. Última edició del 7 de nit. Em sembla que val la pena anar a dormir una mica més tard. Sí o no? Espera't. Per un últim programa. Sobretot per escoltar l'actuació que ve ara. Música de 7 de nit amb Biel Vinimelis. Remem-lo molt fort a l'audiment, sisplau. Biel Vinimelis. Què tal? Com estàs? I Valeta Velasco.
Hola. Com estàs? Ciao. Hola. Vinimelis. Mira cap allà, mira cap allà. Allà. Sí. Molt bé. Sóc que venia els Garrilla aquí per parlar de drogues. A veure, Biel. Espera que te l'aguanto. Estic aquí. Sí, ja s'aguanten. Esteu què, ja? Nois? Sí. Què us sembla el decorat? Tu t'has pres lo mateix que nosaltres? No. Que conyo? No, xato, no. Se veuen moltes llumetes. Però és que tinc un problema. Jo tinc problemes amb el decorat i això. No sé si ho heu trobat, hi havia uns policies a la porta. Els heu vist o què? T'has mort jove i faràs un bonito cadàver. Quin bon rotllo. Ai. Bueno. Cantem o què? Aquí no tenim. Un putet gegant de conya. Aquí l'escenari és magnífic, perquè us està esperant. Ei, idò, que esperem, conya? Vinga, va, i Eli Valeta. Bé, jo me'n vaig igual que vaig venir, flipant. Per tot vosaltres, flip. Dins d'un niu flip com un pescador dins del riu flip jo flip en tot i tant que flip jo flip tan fort que si fos mort trauries cap el cos d'un viu i faria piu piu com un gorrió de dins d'un niu piu piu com un pollet que vol s'estil, piu, piu, com un ovet d'una perdiu, flip, puro com flip. Flip, com un gorrió de dins d'un niu, flip, com un pescado dins del riu, flip. Jo flip en tot i tant que flip, jo flip tan fort que si fos mort trauries cap el cos d'un piu i faria piu, piu, com un gorrió de dins d'un niu. Piu, piu, com un pollet que vol s'estiu. Piu, piu, com un ofet d'una perdiu. Flip, puro com flip. Com un gorrió de dins d'un niu. Piu, piu, com un pollet que vol s'estiu. Piu, piu, com un ofet d'una perdiu. Flip com si m'hagués fumat un petardito. Flip amb ses substàncies prohibides. És un cotxe que et permeti dominar qualsevol situació? L'hem fet per a tu. És el nou Opel Vectra amb sistema de conducció interactiva. Control en qualsevol situació. Pa, estàs pensant? Nou Opel Vectra. Arna! Adéu a les arnes. Naftalina! I adéu a la naftalina i a la seva pudor. Ha arribat Raid Antipolilles, el gel sense naftalina que et protegeix tota la roba amb un agradable olor de lavanda o de cedre natural. Raid Antipolilles. Raid, els mata ben morts. Hola, sóc
és la Clara. I ara celebrem el 21 d'aniversari. I no vull dir... Que resulta divertit, no dic que no. Sinó ben barat. I amb això de barat no vull dir... Guai, no. Mola, tampoc. Sinó preus més barats. Vine al 21 aniversari del Campo. No t'agraden els aniversaris? No els facis pagar. Molt pocs el podran passar per alt. Nou Citroën C3. Descaradament nou. No t'imagines el que Citroën pot fer per tu. Amb el cartell. Gràcies. Amb la família. Amb un gatet bufonet. Nestlé comparteix aquarel·la amb tu. I tu, amb qui la comparteixes? Comparteix Nestlé aquarel·la. És natural. Poso Déu per testimoni que mai més tornaré a veure una pel·lícula si no és amb el DVD Emetison de 840 amb karaoke per 143 o 90. Com sóc? Recorda, des de 5,98 € al mes, tria la teva pròpia via. Em passo hores cuinant, hores, preparant un sopar exquisit, deliciós. I van i em feliciten pel vi. I ni tan sols l'he escollit jo. Què, tot bé, no? Cresta Rosa, el rosat d'agulla. Equip netejador de pressió amb un cabal de 360 litres per hora per tan sols 59,95! Aquesta és la Verònica. Escolta Flash FM i fa de cangur a casa teva. Taxi! No! En Pau Gasol! Ei! Jo sóc de Barcelona, tio! Doncs que anava per actor i mira, per cert, ara hi deuen haver molts teatres a Barna, oi? I guapos, eh? Es fan bons espectacles, eh, Pau? Res en vejar als Estats Units. Aquí són molt cars, tio. A Barcelona no. Sense cues, truques per telèfon, és molt fàcil. Passa! Passa! I què estrenen? I la programació que me'n dius? I quins actors? Bàsquet. Als Estats Units. Teatres a Barcelona. Escolta, saps quina és la màxima aspiració d'un oudú? No, quina? Doncs arribar a Gall de Baralla. No et suporto. Me'n vaig. Puc anar amb tu? Minitarifes de l'Itàlia i el Com Viatges. Ara per molt pocs diners, tothom pot viatjar. Informació i reserves al Com Viatges. Un Volvo blau marí, sisplau. El que està assegurat a Fènix Directo per 758 euros. Tothom està al cas dels preus de Fènix Directo. 902-44-44-44. Buenas tardes y perdonen las molestias. Soy un forofo de balompié que se va de veraneo sin chencho. Si ustedes pudieran darme una ayudinha para ver todo el fútbol en el Plus, la Liga, la Champions, les estaría muy agradecido. No t'hauràs de buscar la vida. Canal Plus tot l'estiu per 30 euros i no els pagues fins que tornis. Por fin todo el fútbol es mío! ...414 d'Íntima Cherry. Roba interior tan i tan còmoda que no te la voldràs treure. Te l'has follado. Nuestra cama. El juego ha comenzado. No debes estar aquí. Ei, surt més. Perfect harmony and teach the world to snuff the fires.
Ford Fiesta ja és aquí. Sortiràs més. Thank you. Té. De mica en mica és més fàcil. Amb el nou pla 12 de gas natural podràs pagar el mateix cada mes, perquè el nostre compromís és la vostra tranquil·litat. Gas natural, sempre en bones mans. Fins al mes d'agost, els pobles del Lluçanès s'ompliran de música i tradició amb el Solc, un cicle que recull tots els caràcters d'aquestes terres. Aquest carrer és la teca de la vida i vosaltres sou un aperitiu. Estic més espantat. Una veritable lliçó d'amistat. Cal que hi hagi regles i cal que hi hagi disciplina. Ha arribat el moment que tots hi participem. Em demanes que juri per Déu i que menteixi. Slippers. El cos de Crist. Amb Robert De Niro, Brad Pitt, Kevin Bacon, Dustin Hoffman i Vittorio Gassman. Si torturaven nois, oi, senyor Ferguson? Slippers, la gran pel·lícula, dijous a la nit a TV3. Has de prendre una decisió, Toni, eh? El que depèn és un whisky, doble. Sí, no, em sembla perfecte, aquí en el programa tots prenem coses avui, però dic que has de decidir, perquè avui és l'últim dia que tenim per treure els personatges nous que hem preparat. Els personatges nous en tenim molts, ara tenim la botella, cuentacuentos. El crític de televisió, sec. El conseller de la Generalitat, Rasta. Rasta, sí. Què vols dir? No, vull dir els altres dos, el Papa i la Ferrusola. Ah, però els tenim preparats, ja? Sí, estan aquí. Deixem-los veure. Sí, mira. Ah, estan aquí. El Papa seria aquest i aquesta la Ferrusola. Ah, molt bé, tu ets el que fas de Papa. Pots fer una mica de Papa, va, a veure. Noi tenemos la lista de tutta la gente pecadora che compra condoni de sapori di mango. Sapori di mango, bueno, si sembla bastant bé, molt bé, molt bé. I tu ets de ser la Ferrusola, no? Sí. A veure, fes una mica de Ferrusola. Avui, amics i amigues, des de Catalunya és un testo, parlarem de com acabar amb la plaga d'escarbats forasters que es mengen les plantes del nostre estimat país. Vull dir, testo. Què et sembla? Com ja trucarem, si de cas. Ja trucarem. Escolta, que no els traurem. No els traurem, perquè t'imagina que tot Catalunya veiés aquests personatges. Vull dir... Sí, no es podria veure. Imagina que haguessin sortit per la tele. No, ja ho entenc, es podrien ferir molta sensibilitat. Justament. No? Sí. Vale. Bueno, no, escolteu que... I llavors què? Vull marxar? Sí. Que estaríem tinc un bolo a l'imperato. Sí. Escolta, no necessiteu algú? És que jo trec un Bin Laden collonut. Vols que te l'encén? Se tapa. Moltes gràcies, bona nit de nou. Continuem endavant amb el programa. Última edició de la història de 7 de nit. Quan va, s'acaba. S'acaba, exacte. És un quart d'una. S'acaba. És un quart d'una de la matinada. Ah, veig que el públic hi ha incorporacions. Sorpresa. Aquesta no hi comptava. Què tal? Benvinguda, amiga. Home, com estàs? Què tal? Ah, bé. Qui l'ha portat? Veig que aquí hi ha drogats i altres coses rares. Coses rares, sí. Sí, molt bé. Escarosos. Molt bé, des del primer dia ha plogut molt, des del primer dia de programa. I sempre que ha plogut, un home ha vingut a explicar-ho. Amb elegància, amb mesura i amb bon gust. Vicenç Cartanyà, un aplaudiment per ell. Caram! Hola! Què tal? Bona nit per última vegada, Cartanyà.
Però a veure si és veritat, collons, que sempre dius això i al final acabem trobant-nos en un programa o un altre. Sí, tens raó. Ja m'estranyava a mi que l'últim dia poguéssim acabar bé. Escolta, aquest trio que t'acompanya avui... Pues mira, són lo meu pare sí. i dos amigues tropicals sí. que hem conegut avui mateix. Lo meu pare és lo del mig. Xiqueta, a veure, papa, digue-ho. Soleret, Què tal? Què? Què t'han fet? Mira, ja tanquen la barraca, eh? Això sembla, sí. Vols que li trenquem les cames a algú? Apa, no, què dius ara? Sí. Digue-li com vam deixar aquell crític de Ràdio Balaguer, te'n recordes que va dir que eres el més avorrit que el Flores i el Bengal junts? La mare que va per encara camina Garrell, el fill de puta, com un vaquero d'aquest de l'Oest. Jo sempre sé cavall, No caldrà. Però a veure, com és que avui està amb el seu fill? Amb el meu fill, dius? Perquè l'home, tu veus si és bé, això? Sí. Jo un cop al mes... Mira, em faran pujar els calors, tu. Un cop al mes vaig sí. aquí dalt a la ciutat a fer finya. Sí. Però vol dir que ve per anar de putes. Bueno, no. Finya. Tot plegat de jo, finya. Bueno, hem aprofitat per sopar junts en un restaurant espectacle d'aquestes que et diuen sou gusiners. Exacte, allà hem conegut aquestes dos mosses que són de l'hipotímia. Això deu ser l'Àfrica, no? Com a ínima. Hem començat a fotre uns mojitos, després uns tequiles, després uns mojitos, després unes margarites, i després la mare que me'n va a parir el meu pare, que és home de món, a mig mojito, agafa el bolso de la Rosita, que és aquesta una d'aquestes bosses, l'ha fotut cap avall, xiquet, lo buida damunt la taula, allà damunt la taula. Oh, quin bon gust. I que no diguis que t'he trobat allà. No ho sé, una novel·la de l'Isabel Clara Simó. Un rasca-rasca d'aquells de la loteria. Ah, de la loteria? Sí, però sí. Sense rascar, tu. Ostres. Verge! Jo he pensat, verge, això no ho podem deixar així, tu, de cago. Llavors jo dic, hòstia, divina, aquesta ja ho veuràs, és la meua. Mai treu la minga i començat a rascar amb la minga, xiquet. Amb les dues mans, tu, que rascava així. Hi havia un premi, un viatge a Cuba. Sí. Un viatge cap a Cuba. Hòstia, vinga, tot el que m'anem tots quatre, la Rosita, la Benemèrita, aquesta. Que Benemèrita, la Veneranda. La Veneranda, com es digui. Com la majordoma de l'Isa de la Seu, te'n recordes, la Veneranda? La Veneranda, molt bé, molt bé. Que bé, Cuba, collons, xiquets, si mos ho passarem bé. Fornicarem amb tot el que trobem, sigui blanc, negre, groc, sambo, mestizo, pijenyo, cachupo... Boli, home, i per terra. Tots els amants de la cultura clàssica que estiguin tranquils. Sí. Entrarem als museus, eh? Ah, sí? Però de nit, per fallar-hi... En fi, que el món dels Cartanyà, vull dir, que no ho descobrirem ara. Bueno, xiqueta, va, que anem a fotre les maletes. Sí. Han vingut més aviat de cortesia, eh? Però el cor ja el tenim a l'Havana, xiqueta. El cor i alguna cosa més. Sí. Molt bé, escolta, no... Sí. Ja que has vingut, no hauríem de fer la informació del temps. No te la podies saltar avui per un dia o què? Home, és l'últim dia, Cartanyà, coi, tio. Ah, la mare que em va parir. Vinga, cap allà, fotem els quatre. Buenas noches. Reina en España un frío mesetario procedente de Valladolid que tiene visos de durar mucho. Tira, tranquils, això és cosa meva, papa. Perdoneu-lo, fot 10 anys que es va jubilar i encara li tire. Un meteoròleg no deixa de ser un mai guapa. És que em fa tremolar aquesta xiqueta, tu. Com deia, la previsió és de sol meravellosa a tot Catalunya, excepte a 7 de nit, on bufaran nous vents, xiquets, que enviaran aquest programeta allà on sempre hagués hagut d'estar. A la merda, Fonsagrada. Per acabar, viva el rei, la reina, el príncep, les infantes, les respectives canalles i viva Cuba! Hòstia, viva Cuba! Un país on no fan falta ni reis, ni meteoròlegs, ni el Déu que mos va parir, perquè el sol sempre llueix. Visca la república! Los deixo, com tinc per costum, amb un refrany. Sí. Si el programa plegue abans de juny, vigila que passi amb la paga extra de l'estiu, sobretot amb el meu cas, que no les cobro repartides i encara se m'escaparà un cop de puny, hòstia divina. Gràcies a tothom, vinga! Anem, encara que mos tancaran. Corre.
que encara us ho sabeu de memòria, i això és molt, molt, molt bo. Senyores, senyors, molt bona nit. Estem a les 1001, avui 15 de juliol de 1997. Falta poc més de 2 anys perquè arribi el 2000, el canvi de mil·lenni. I estem molt contents, senyores i senyors... Molt! Molt! Molt. Vinga, tots! Molt! Estem molt contents d'estar aquí amb aquest noi, amb aquesta noia, amb aquella senyora, aquesta, amb aquell senyor, amb aquesta altra que té uns morros molt vermells. Molt. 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 I ja que arriba el canvi de mil·lenni, ens agradaria saber com aquest xicot ho celebrarà. Com ho celebraràs, tu, el canvi de mil·lenni? Molt bé! M'agrada molt, m'agrada molt com celebrarà el canvi de mil·lenni, perquè s'obren les paraules. Tenim, senyores i senyors, un públic molt trempat, molt orgullós, molt maco. A veure, em podria dir vostè mateixa un sinònim d'orgullós? Molt bé! Un públic molt il·lusionat. Molt bé. M'agrada molt. Escolti, no li han dit mai que és molt guapa, vostè, eh? S'ha posat molt maca per venir a la tele i avui ho ha trobat tot una mica de cap per avall, eh? Tot una mica remogut, eh? Però, escolti, està molt guapa, eh? Un aplaudiment per ella. Molt, molt. I ara, senyores i senyors... Molt. Hola, maco. Què tal, Jordi? Mira, ara és molt tard. És molt tard. Molt tard. Molt. Qui és aquest? Molt. Molt. Al final. Senyores, senyors, permetem, Toni, sí, que en el nostre públic, ara li digui unes paraules, sí, em posi sèrio, em posi transcendent, carregós, pesat, insuportable, em posi d'allò que, com aquell que faig ràbia, una persona que fa molta ràbia, molta, una persona carregosa, repetitiva, perquè tot no són orgies, tot no és felicitat, tot no és alegria, xerinola, canals i noviola. Això és veritat. Sinó que hi ha altres coses i avui ens hem de posar molt tristos i hem d'acomiadar com es mereix aquest noi, el Toni, dient-li, sí, tots, vinga, Toni! Toni! Producció, però què és això? No. Però escolta, què és això? No t'ho prenguis malament, Jordi. Producció, però què és això? És pel teu bé, Jordi. Això no és, escolta, producció, però no què està passant aquí? Però què està passant? Però això què és, això? No passa res, Jordi, tranquil. No, ànim, ho superarà, Jordi. No. Bueno, pago. No, és Manu. Això, Mago, el que dic és que tu, al final del programa, hauries de fer un strip-tip d'aquest. No, jo no vull. I per què no? Perquè estic gorda i la tinc petita. Què dius ara? On te vas a parar? Que no veus que també surt aquell Alboris i Zaguarra, aquell que també ve petita, que la té ben barrar, que és i ben tempa, tu? Ja, però ell és una estrella veneçolana. Ai, ves, caramba, i tu què ets, tu? Un gilipolles català. Home, no, que tu estàs molt bé, home. Que no veus que ets molt guapo, tu? Vostè, home, vostè quan s'enfada també té un no sé què, que també m'agrada bastant. Què vols dir ara, tu? Vas a parar. Que la primera vegada que la vaig veure vaig pensar, hòstia, quina dona més repulsiva, però ara... Ara què? Que me la miro de prop. No ho sé. Escolta'm, escolta'm, vostra infanta, que podria ser la teva mare, jo, eh? Si vostè fos ma mare... El meu pare ja faria temps que dorm al replà de l'escala. Però què diu ara? Senyora Batat. Ai, escolta, digue'm senyora Margarita. Senyora Margarita. Ole, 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 ole. Ja està. Ja està. En fi, com una cabra tothom, eh? No. Bé, tu, Guillermina, calla-te un momento. Y no, no. Luego aquí entra Orteu. Orteu dice que no, que tiene pito chico. Sí. En esta parte sí viene la... ¡Uy! Hoy sí me vienes a felicitar por lo sí bien que lo he hecho. Pues toda... sí, esta temporada. Pero no, no, pero ahora quiero seguir ensayando. Un momento, bien. ¿Pero qué estás fent? La tertulia. La tertulia. ¿Qué buscas? Con tertulianos. Sí, pero no, te los ahorraste hoy.
Ah, claro. ¿Y qué te crees, que yo no puedo hacer una tertulia sin tertulianos? ¿Ahí te contradices a ti mismo? No, yo toda la vida me pasé de todos los tertulianos del primer programa. Vaya, ahora lo hago, mira, Guillermina. Sí. A ver, Guillermina, desafina un poquito. Arteu, muéstrame el pito chico. Ay, qué guapa. Yeah. No me confundas con Judith Mascó, ese tipo de cosas. No, yo estoy loca, sí, ya lo sé. Pero todos puedo. Ya, esta tertulia al público le gusta, ¿verdad? Es lo verdad. Que ansía ese público. Es verdad, porque el programa terminará, pero la tertulia seguirá. Es verdad. Dame un beso antes de marcharte. Yo me he estado dos, un momento nada. Manel. Has de fer alguna cosa amb el Pavlovski. Ara, l'últim programa? No, perdón, hay que hacer algo por este señor. Eso no entra en el contrato. No. Yo con los músicos. No quiero con todos los músicos. ¿Todos a la vez? Bueno, si es... Usted no se meta, que usted no es músico. No, me ¿usted sabe tocar algo? ¿Qué toca usted? Yo el clarinete. Bueno, nos llevamos, va. Tú ves provocant. Levántate, por favor, levántate. No, levántame en armas. ¿Por qué levantarme? No, levántate. Tengo que seguir hablando con Guillermina Mota. Déjame que hablemos con Cataluña. Con Catalunya Ràdio. I Baleares. Escolteu, l'Àngel Pavlovski ha estat en el programa des del primer dia fins l'últim. El primer dia no, el segundo. El segundo, me llamaron. Des del segon dia fins l'últim ha estat aquí i ha estat un autèntic luxe. I us demano un aplaudiment per l'Àngel Pavlovski, sisplau. I ara me besa. La camisa de força on estava? Ai, Déu meu, bé. Perdona. Bueno, mentre continua l'orgia a la zona de músics... Estem fatal. Us hem de dir que per aquest programa estem bastant fatal, que contesto tota la raó. Per aquest programa han passat molts col·laboradors, però n'hi ha hagut un que ha intentat fer-nos la vida més fàcil. Per cert, Què? Sí. Ay, ay, ay. Mira. ¿Qué coño hace? No lo sé. ¿Qué pasa? No pasa nada. Mira, ¿Qué veías? Yo que estas cosas, tú juro, son horribles, de bo. Espera un moment. Ya está. Ha passat un àngel. Felicita'm, gràcies. Què tal? Que gatxadera, Saps què penso? Que va pensar en el programa i del rei no en sé res. Que no vindrà avui. Tu ho saps o què? Jo no sé res. Doncs jo tampoc. M'estic una mica preocupat. Hòstia. De moment arriba un rei, no és el rei d'Espanya, és una mica, diguem, el rei del bricolatge, per dir-ho així. La seva dona diu que és un sol, perquè desapareix per la tarda i no torna fins l'endemà al matí. Però això és perquè no para de treballar. Si us plau, un gran aplaudiment per Marcelo Gúmer. ¡Ay, qué lindo les quedó todo esto! ¿Verdad que sí? Parece como si lo hubiera montado usted. ¿Sabes? Sí, realmente. Sí. Bueno, ¿se permitió pensar en ello? No, por supuesto. ¿Cómo no? ¿Cómo no iba a pensar? Las despedidas siempre son tristes, ¿no? Es verdad. Calle, que estoy mestou. Son entre seres, sobre todo humanos, todavía, pues más todavía. En esto siempre aparecen tres rasgos característicos. Las lágrimas, los besos y los abrazos, ¿no? Sí. Entonces, esto supone un gran desgaste de energía que, sumado a la tensión del momento, pues puede generar lipotimias, desmayos. Por eso yo he creado el Kidespelacri. ¿Kidespelacri? Kit de despedida lacrimógena. Kit de spelacri. Kit de despedida lacrimógena. Sí, señor. ¿De qué se compone el kit de spelacri? Pues muy bien, de tres elementos que a saber son estos. Primer componente. Sí. Le presento el... Se borró. Calor. Con el sudor se borró. Pues se borró. Mira, atención, se borró la chuleta. Qué lástima. Entonces, por favor, licenciado, el caslimuco, le presento el caslimuco. Casco limpia mucosas. Caslimuco, sí. Casco limpia mucosas. Pues como puede ver, este apero se compone de dos elementos básicos, como son el casco y este rollo de papel higiénico. ¿Qué prueba? Si le parece yo. Vale. Entonces se coloca el caslimuco aquí muy fácilmente. Entonces cuando surgen las lágrimas, surgen los mocos, surgen todos esos problemas, pues usted no tiene nada más que hacer así. Y sonándose. Y ay, Dios mío, qué penita. Ay, aquí nos vamos a la calle, licenciada. Ay, qué penita. Sí. Ay, ¿dónde se queda aquí? Bueno, no puede arrancar. Ah, muy bien, muy práctico. Ya está. Aunque cinco mocos. Cinco. No, espera. El caslimoco. El caslimoco. ¡Ay! El apero se rompió. Se rompió el prototipo. Bueno, es igual, pues ya sabemos de qué va. ¿Qué mes, Marcelino? Pues ahora parezco un ciervo.
Bueno, de todas maneras, siempre sí. Quiero un poco cornudo. Un alce. Un alce, bueno. Sí. Vamos a hablar del caslimuco. Ah, no, es no, que ya está hablando. Sí. Bueno, ¿qué está pasando? No, se buena pero. Está locura, siguiente apero, por favor. No, parado, se buena pero. Siguiente apero consiste en este. Momentito. El símbolo. Símbolo. Ah, ya me acuerdo. Símbolo óscul. Cinto múltiple ósculo. Porque, ¿qué sucede? Los ósculos es un beso. Ah, claro, ósculo, muy bien. ¿Le gusta eso? Que del latín. De latín. Ósculo. Ah, sí. Sí, señor. Claro, ósculum. Es verdad que listo. Bueno, pues bien, en la despedida se quedan tantos besos que a menudo nos faltan labios o se nos corta la piel de nuestro. Sí. Pues está licenciado. ¡Ay, nos estaba yendo una mierda! ¡Ay, qué afortunado soy, licenciado! ¡Vaya puta mierda! Tornem a començar, tornem a començar. Por Dios, sí, home, no. Por Dios. Bueno, bueno, igual. El apero este es para si hay que dar muchos besos. Por supuesto, es claro. Que tiene que dar muchos besos. Entonces me voy a quitar el coscomjul. Y acá tiene el símbolo azul. ¿Aquí? Sí, por supuesto, tengo que los labios. ¿Por qué no pone a la altura de la boca? Porque entonces no puedo hablar. Hasta que no se me oye por el micrófono. Claro. Y encima me pongo eso. No, pero usted puede ver, se pueden dar muchos besos. Así. Y no se cansa tanto. Un aplauso para Simón Molotov. ¡Es favor. Buenísimo! Ya para terminar, licenciado, ¿qué sucede? También se tienen que dar muchos abrazos en las despedidas. Es verdad. Nos faltan brazos, ¿no, Ann? Muchos. Pues ahora vamos a tener un enorme problema, porque como me ha puesto el licenciado de sonido, la petaca aquí no me puedo quitar la americana esta, este saco. Pero es igual, yo lo voy a probar. A ver, ahora, seguro que se puede. Sí, bueno. Si no me lo pruebo yo. ¡Ay, se volteó! Bien, pues. Esto le presento el Tetrabra Extreme. Tetrabrazador Extremiforme. Tetrabrazador Extremiforme. Con él podemos abrazar a muchas personas a la vez. Pero usted parece el Flip de la abeja maya. Pues sí, un poco. ¿Eh? Bueno, también es un poco como la diosa Shiva, ¿no? Sí. Es un poco hindú, pero queda muy bien porque entonces puedes abrazar claro. A todas las personas. Claro, ay, claro. Ay, qué pena que nos echaron. Y además con este fondo, venga usted aquí, póngase aquí. ¿Qué sucede? Con este fondo parece una colmena. ¡Ay, es verdad! La abeja Maya, sus amigas y Flea. ¡Es verdad! Marcelo. Tremenda tontería esta. Tremenda tontería, pero es muy útil, porque ahora, como es el último programa, aprovecho para darle un abrazo. Ay, una abrazada colectiva. Así podemos estrenar a Marcelo, el Tetrabra Extreme. Sí, una abrazada a Marcelo Gummer, a Manu Bisbamante y a Josep Tomàs. Ah, bueno, no ha venido, ¿eh? ¿Eh? Hasta aquí solo. Treu-lo, por favor. No puc. Un aplaudiment de gala per Josep Tomàs, sisplau. Una abraçada. No se sap res del rei, no se sap res. Com que no se sap res del rei? No se sap res. Però a mi m'estranya molt que si vol que hi ha boires... Hola. Toni. Mira, estic molt cansat, tu. Ara jo ho faig assegut. Ja, expliqueu-me el que m'heu d'explicar, però... Si seieu, agafeu la cadira dels aperos... Agafa aquella cadira d'allà. No, però no hi cabrem pas, és igual. No, si hi ha tres cadires, jo que sé, potser sí que podem... Digues. Toni. Digues. Toni. Digues, ja està. Què? No, a mi, perdona'm, però a mi no em diràs que en aquest programa no es va una mica... Però jo començo a tenir les coses, ara. No, home, no. Acabo de veure un paio amb 8 braços avançant a tot quisqui. Ja. Si això no són drogues... No són drogues, quina mania. Això és que estem eufòrics... Ah, és la, no sé per què. No, jo tampoc. Eufòrics sense motiu. És l'alegria i, les sensacions, les emocions a flor de pell pròpies d'un últim programa. No em descriguis més, és igual. Toni, Quecu, hem decidit... Ja tenim la solució. Sí. L'única manera que ens fotin cas per entrar al plató al costat... Ara ja no sé si val la pena, però és igual. Sí. L'única manera que ens fotin cas és si en fotem una de grossa. Va, vinga, quina. Hem decidit... Un suïcidi col·lectiu. Qui ha rigut? Quin té ganes? Aquesta senyora serà la primera. És que en té ganes, eh? No. Un suïcidi col·lectiu. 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 Sí. Fins i tot aquest ja està d'acord. Sí. Ah, sí? Estic que sí, eh? Estàs d'acord? Estic... Ah, sí. No, no, guaita, Toni, ens suïcidem tot l'equip
però tothom, i ja veuràs com ens fotran cas. Sí, molt. No, ei, ha de ser tots, eh? Llavors, vull dir, nosaltres... Els de la banda, també. Els del públic, els de la banda, els realitzadors, tots. Home, això... Tothom. Això, a Pavlovski, també. A Pavlovski, el primer, aquest el primer. Jo... Toni, pensa una cosa. Sí. Això demà, si surt bé, els diaris aniran plens. No, no em diguis que no és una idea collonuda, tio. No. És la més collonuda que he sentit a la meva vida, tio. Jo, perdoneu-me que interrompeixi, però jo penso... Jo tinc un... Ara sí, se m'ocorre, que és que... El primer de suïcidar, com a director i així, saps què vull dir? I conductor, et podries suïcidar tu primer? No, això no fa gràcia. Vull dir, si veus que... Llavors, si veiem que volen negociar i tal, els altres ens n'estalviem, saps què vull dir? I tu quedes com un heroi. Home, ja. Mala idea no és. No és? No. Capo! A veure, jo t'estimo molt, però mala idea no és. No és mala idea. Pues gota, si em suïcido, després s'arregla tot, jo què faig? Bueno, seràs un heroi i em fotran un monument i a l'entrada de TV3 i seràs tu allà amb un pedestal i... I la de Boca, és que salvaràs. Jo de totes maneres penso que hem de ser tots, que ens hem de suïcidar. Perquè tinc un bon ressò i jo penso que sí. Bueno. Només falta triar el lloc. Doncs triem, el lloc del suïcidi col·lectiu. Molt bé. Aquí mateix. No, jo si és a l'aire lliure, millor. Dame-no, que res, no. Aquí mateix ens fotem benzina tots plegats. A lo bonzo. I fotem foc i guita i tot TV3. A lo Joan Lluís Bonzo. Home, on estaria bé el suïcidi col·lectiu seria la Font de Canaletes. A Canaletes? Ja que aquest any no hi hem hagut d'anar gaire. És veritat. Llavors, podríem anar... A veure, Ciutadans de...